Què heu de fer ara? Ara no, no podia contestar per ell perquè porta un tsunami el tio, que ja no sé pas si està el meu germà a la Polinèsia o Honolulu. Jo penso que sé tocar més bé els instruments que ell. Ell es dedicava amb la trajectòria abans de grups i així es dedicava, sí, exacte, d'un papa i d'altres coses que ha fet, es dedicava més a fer de showman, histriònic, a vegades, per mi s'excedia, però suposo que ho feia per alguna raó. El que intento és no escoltar res, per no... Això deu ser molt difícil, no? Sí, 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 sí. Però ja ho faig per dues coses, per sanejar l'orella i per no influenciar-me del tot, saps? Perquè a mi hi ha molta música d'ara que m'encanta, però... Per exemple? Pues... Ara mateix jo estic escoltant música, i per mi és tecno. Uh-huh. És un tecno, ho dic tecno per dir alguna cosa, però estic escoltant el ritme dels electrodomèstics. Jo ara mateix m'estic inspirant. Ara mateix? Des de la mala llet a la solitud, com deia abans, sí. I riure també, tot i que el tarannà que tenim tant un com l'altre sempre hi ha aquest deix una mica, bueno, optimista escèptic, que se'n diu. Estic ocupat a nivell polític. Ara em presento totes les eleccions. A on? A Salt? No, des de Montilla a Puntilla. Però per quina circumscripció? Ah, no, jo encara deu contestar ràpid. Jo encara deu contestar ràpid.